꽃밭을 챙겨 니가 센서 센서 구라져. 도로티, el lleó covard, espantaocell sense cervell i l'home de llauna sense cor han vingut a la nau de cultura de Valldoreix. Les seves aventures per trobar el màgic d'Oz han entretingut a grans i petits que han omplert la nau cultural per gaudir d'aquest espectacle de titelles de la companyia de titelles Sebastià Vergés. No us preocupi, ara hi posaran una mica d'oli. Mira, ja el tinc aquí. Oh, aquí a les cames. A les cames. Els peus. Els peus. Oh, oh. Aquí els braços. Els braços. Oh. Les mans. Oh, les mans, sí, sí. A la boca. Oh, boca també. A la boca. Oh, feia tant de temps que estava d'aquesta manera. Oh. Passaria, prendria, sentria, si jo sentia.